Galerades, amb Vicent Tussó. Hola, Vicent. Hola, què tal? Tècniques d'escriptura, també curiositats dins del món de la literatura. Avui què ens portes? Avui portem curiositats fúnebres, una mica fúnebres. Avui parlarem de la publicació dels papers pòstums dels escriptors, que és una tendència que ja porta un temps i és bastant constant. Obres acabades a punt de veure la llum, perquè l'home ha faltat abans d'hora, però també escrits rebutjats pel mateix autor, peces descartades d'un cos major, cartes privades, textos inacabats, notes, esborrany, de tot. I ens preguntarem si és lícit donar-ho a la llum pública quan l'autor ho va descartar. I això és la gran pregunta, no? Si l'autor en vida no va voler publicar-ho, ja, però què fem? Te posaré dos exemples de dos homenatges, no? L'any passat, la institució Alfons el Magnànim, una institució de molt de prestigi i molt de rigor, va publicar els poemes inèdits de Joan Fuster, el primer dels nostres homenatges. Allà hi havia 15 poemes fins aleshores inèdits, 9 que havia descartat del poemari Terra en la boca i també la traducció al valencià de 2 que originalment s'havien publicat en castellà. I en 2017, uns anys abans, l'editorial Destino també va publicar d'un altre homenot, de Josep Pla, fer-se totes les il·lusions possibles i altres notes disperses. Tampoc enganyaven a ningú. Sí. Allí hi havia notes inèdites, que hi havia la càtedra Josep Pla. Hi havia una replegueta de coses. Sí, però poemes, per exemple, que el mateix Josep Pla considerava infames, segons algunes fonts, i Francesc Montero, que era l'home que va tenir cura de l'edició, deia que allà hi havia opinions que Pla només podia mantenir en privat. I, per tant, si més no una part, no volia de cap manera que es feren públiques. O sigui, que tenim poemes descartats de Fuster, notes privades rebutjades pel mateix Pla, poemes que ell catalogava d'infames, que no van consentir publicar i, per tant, és absolutament lícit que ens preguntem si moralment tenim dret a que es publiquen aquestes coses, no? Clar, sí, si anar contra la voluntat de l'autor és lícit, no? Què en diuen els que estan a favor? Perquè hi haurà gent que argumenta a favor. Sí, i citen tots un cas, el cas de Franz Kafka, diuen que si no s'hagueren publicat, però és un cas peculiar, perquè l'autor txec, com sabem, va escriure a Max Brod, el seu amic, una última petició, que deia literalment: tot allò que deixa enrere meu, com ara diaris, manuscrits, cartes, les meues pròpies i d'altres, esbossos, etc., han de ser cremats sense llegir. Això és literal, no? Va dir Kafka, sí. val. Però clar, ara escoltem l'altra part. Escoltem a Max Brod, que diu que Kafka li va donar precisament a ell aquelles instruccions perquè sabia que no les compliria. Perquè era amic seu i sabia que no. Clar, i perquè ell mateix li ho havia dit moltes vegades. Li va dir: si em dones els papers, jo els publicaré. Per tant, Brod no va respectar aquesta petició i és gràcies a això que podem llegir obres com les que, per exemple, podem escoltar. Vinga, si tenim un tast. Allà dalt a la muntanya, tot tenia un aspecte net. Tot pujava amb llibertat en l'aire, o almenys això semblava des d'ací. En suma, tal com ho veia des de lluny, el castell responia al que K havia imaginat. No era ni un vell castell feudal ni un palau de data recent, sinó una vasta construcció composta d'alguns edificis de 2 pisos i un gran nombre de casetes premsades les unes contra les altres. Si no sabera que era un castell, s'hauria pogut pensar que era una aldea. El fragment pertany al castell de Franz Kafka, també hi hauria el procés, per exemple, les mateixes circumstàncies, i gent de molt de pes, com Pere Gim Ferrer, són partidaris absolutament ferms de treure a la llum escrits pòstums dels autors. De fet, Gim Ferrer, a propòsit de la publicació d'uns poemes inèdits de Pablo Neruda, va escriure també literalment que era partidari de postular la unitat de l'obra. Si crec en un autor, m'interessa tota la seva obra per igual. I Neruda, deia Gim Ferrer, no ha escrit ni un sol vers que no tinga valor. I encara afegia, diu, les seues raons tindria Neruda per no incloure aquests poemes en els seus llibres, eren també poemes rebutjats. Sí. Però avui seria una gran pèrdua no publicar-los. Em pareix un tema molt espinós. Suposo que hi ha casos on la decisió és més fàcil de prendre i altres sí, que... Sí, tant. Hi ha casos que no susciten cap debat, per exemple el de John Kennedy Toole, que va veure com el seu manuscrit d'una conxorxa d'enzes va ser rebutjat per l'editorial Simon & Schuster. Després la seva salut se va deteriorar i l'home es va acabar suïcidant. Però la seva mare va fer seua la proposta del fill i 11 anys més tard va aconseguir que la novel·la es publicara. Curiosament va ser un èxit immediat. Així ningú posaria en dubte la voluntat de l'autor, no? Després també tenim novel·les censurades que l'autor en vida no va poder publicar. Clar, en aquest cas, per motius també, polítics. efectivament.
Per exemple, un cas és Vida i destí de Vasily Grossman, que va estar prohibida en la URSS i que es va publicar quan ja havia mort el seu autor en Suïssa en 1980. Això, en principi, pareix que està justificat, no? El problema és que no tots els casos són tan clars. Per exemple, a Itàlia es va fer una edició del Gatto Pardo de Lampedusa amb 2 capítols que el mateix Lampedusa havia descartat i que, segons els crítics, no aportaven res a l'obra. Per tant, tenim més a prop, tenim el cas de Jesús Moncada, que uns anys després de faltar es va publicar Cabòries estivals, que era una mena de recull que tampoc estava ni de bon tros a l'alçada de l'obra publicada en vida. Però n'hi ha casos més sagnants. El que jo més conec més sagnant de tots és el d'Elias Canetti i la seva festa sota les bombes els anys anglesos, on l'autor expressament havia dit que allò no s'havia de publicar de cap de les maneres. No, que no. I, de fet, segons la crítica, ni tan sols podem dir que siga bona literatura. Estem parlant d'Elias Canetti, que és un senyor amb un prestigi indubtable, no? Premi Nobel, etc. Que no aportaven res a la figura del Premi Nobel i que, a més, embrutaven la seva figura perquè ell se deixava portar i acaben mostrant un individu ressentit, cruel, que parla malament de tots i, clar, d'alguna manera, ningú és perfecte, però tot el món té dret a preservar la seva intimitat i Elias Canetti, encara que haguera faltat, l'home també la tenia. També tenia el dret, i tant. I és que publicar és exposar-se al públic, no? Com resolen este conflicte? Doncs jo diria que hi ha que tindre en com compte... Resolem? Com resolem? Tu i jo, a veure. Hem a fer alguna proposta. Fes una proposta. Jo parlaria de 2 qüestions. La primera és si aporta res a l'obra de l'autor, i això ho han de decidir els especialistes, des d'un punt de vista moralment, diguem, rigorós, no? Després hi ha el cas que coneixem o no, que coneguem o no la voluntat del mateix autor al respecte. Un cas paradigmàtic que s'anomena sempre és el de Roberto Bolaño, que ha publicat, de fet, més llibres després de mort, pobre, que en vida, no? I, clar, tots no aporten coses importants a l'obra de l'escriptor xilè. De fet, n'hi ha peces descartades per ell mateix per falta de qualitat, com el Tercer Reich, per exemple, o algunes altres, o material que havia abandonat perquè havia inclòs, per exemple, en 2666, com és el cas de Los sinsabores del verdadero policía. Però, clar, Bolaño què va fer? Bolaño patia per el futur econòmic dels seus descendents, dels seus hereus, i va deixar-ho en les seues mans. Va dir, feu allò que vulgueu, no? Per tant, així no podem tampoc posar massa pegues. Clar, si volen això. També, d'alguna manera, les publicacions pòstumes tornen a posar en circulació aquest autor, no? I a vendre la seva obra, encara que no siga eixa exactament. Sí, de fet, segons els editors, les publicacions pòstumes no són necessàriament un èxit de vendes, però sí que tenen, com tu dius, efectes secundaris. El primer de tots, mantenir viva en la memòria dels lectors, i és una memòria que se'n passa de pressa, que se perd de pressa, perdó, que això, la figura de l'escriptor que ja ha mort i, per tant, no poden difondre, no? I per aconseguir-ho hi ha 2 estratègies. La primera és presentar com a novetat una obra que ja existia, reeditar una obra i fer-li promoció, etc, com si fora nova, i si pot ser afegir-li, per exemple, un pròleg de qualitat o dir que és una edició renovada per lo que sigui, o més de luxe, etc. És a dir, posar-li alguna novetat que faça que es venga, i l'altra opció és publicar allò que encara no s'havia publicat. Clar, això depèn de l'ètica dels hereus i dels editors, no? Sí que és cert que els mateixos editors reconeixen que no s'exigeix la mateixa qualitat dels escrits pòstums que els que li haurien demanat a l'escriptor si estiguera viu. En tot cas, al marge de ser o no rendibles, un poc l'objectiu és que facin reviscolar les vendes dels títols que sí que són canònics i sí que estan encara presents. No? Hi ha autors que hauran venut més després de morts que en vida, no? Sí, i n'hi ha autors que han pres decisions per a que això no passe, no? Com és, per exemple, el cas de Juan Rulfo, que en vida va publicar només 2 volums, Pedro Páramo i El llano en llamas, i que durant els anys 60 se sap que estava treballant en una novel·la que fins i tot coneixem el títol, era La cordillera. Ell havia parlat en alguna entrevista, havia dit que estava ambientada en època colonial, havia descrit fins i tot alguns personatges, i per més que han buscat, d'aquells fulls no han trobat res. No. Probablement Rulfo temia que es publicara imperfecta i l'home volia curar-se en salut. El que no va poder evitar és que es publicaren a títol pòstum un parell d'estudis literaris que van trobar en una llibreta manuscrita, i les cartes a Clara, que era la correspondència amorosa amb la seva futura esposa. Bé, el cas és que si no volem córrer riscos, el que hem de fer és cremar-ho tot i que avui, amb tants servidors com tenim i tantes còpies de seguretat, la cosa es complica molt, no? Però, clar, si no ho fem, si no ho fem bé... Còpia i còpia. Clar, si no esborrem tots els rastres... Suposa que no pujareu al núvol coses. També pugem al núvol coses, clar que sí. Si se'm crema el despatx, on he d'anar a buscar, no? Això és un perill. És un perill, efectivament, perquè si no ens pot ocórrer com li va passar al senyor Julio Cortázar, que poc abans de morir li va confessar a l'escriptora també Cristina Peri Rossi que apenas tenia molt poqueta coseta per publicar.
i va citar fins i tot una novel·la d'adolescència, L'examen, que ell no volia que es publicara. Aquesta poqueta coseta que va dir Cortázar se va convertir finalment en una vintena de volums pòstums de l'escriptor argentí. I, de fet, el crític també argentí Saúl Yurkiewicz va profetitzar que tard o d'hora s'acabarien publicant les factures completes de Cortázar. M'encanta això de les factures completes de Cortázar. Felicitem algú? Sí, felicitem al senyor... Que viu o pòstum? Una mica pòstum. Una mica pòstum. Sí, Paul Éluard, que va néixer a Saint-Denis en 1895 i que avui faria 124 anys, l'home. És un dels màxims representants del dadaisme i del surrealisme, i la nostra recomanació és Llibertat, que va publicar Símbol Editors, amb traducció del gran Marc Granell i amb il·lustracions de Jordi Vila. En el llibre trobem, es va publicar en 1942, trobem que Éluard converteix un poema d'amor en un cri de protesta i va tindre tanta repercussió que va haver de passar el mateix Éluard a la clandestinitat i des d'aquell moment es va aproximar al comunisme, va abordar temes militants que amb l'estil auster d'Éluard encara resulten més potents. Doncs felicitats. Felicitats. Moltes gràcies, Vicent. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve.